màquines de ratxos X, dentadures i cadires que fan tremolar perquè semblen instruments de tortura. Aquestes són algunes de les peces més destacades de l'exposició científico-mèdica que ofereix la Universitat de València a la Facultat de Medicina i Odontologia. La recopilació, nascuda als anys 70, gràcies al professor López Piñero, ha crescut any rere any. Una autèntica mostra de l'abans i el després d'allò que es coneix com a revolució cirúrgica, el desenvolupament de la medicina a la Ciutat del Foc, des del Renaixement fins a l'actualitat. 15 són els anys que la Universitat de València continuarà oferint les principals fites de la medicina valenciana. L'exposició, pensada per a xiquets, majors o professionals del camp mèdic, està enfocada d'una forma molt atractiva, així com ho explica la coordinadora técnica del proyecto. Lo interesante es que está compuesta de diferentes soportes o diferentes formatos. Podemos encontrar desde piezas originales, documentos y audiovisuales. Entre les peces més destacades es troben el maletí de la comadrona i el boticari. El comissari explica l'essència de l'exposició. Lo que se refleja aquí a través de instrumentos, de objetos, de fuentes iconográficas, etcétera, lo que reflejamos es esa historia de la facultad que a la vez es un reflejo de la historia de la medicina en Valencia y en el mundo. Són molts aquells que s'han apropat per gaudir i aprendre al mateix temps. De moment està causant bones impressions. La col·lecció està molt bé, ha costat molt que es posara en marcha, pero al final se ha conseguido. La colección me ha parecido muy interesante porque soy estudiante de medicina y la colección de artilugios quirúrgicos del pasado, me interesan porque quiero ser cirujano. Curiositat és allò que es necessita per conèixer la història amagada de cada utensili de la col·lecció.